Encetada la tercera edició dels Jocs Esportius Municipals de Menorca. Es tracta d'una competició amb 652 esportistes que imita el model d'uns Jocs Olímpics. Hi participen tots els pobles de l'illa i serveix com a preparació per als Island Games. El tennis i el bàsquet van ser les primeres disciplines en posar-se en marxa. Fins aquí els esports.